Hola a tots i benvinguts a un nou vídeo de Català al Natural. Avui, com heu vist al títol, us vinc a parlar de les llengües que estic estudiant i quina és la meva rutina per poder-les estudiar totes cada dia o pràcticament cada dia. Les llengües que estic estudiant ara mateix són japonès, francès i rus. Bé, primer de tot m'agradaria deixar clar que jo tinc un problema i és que m'agraden molt totes les llengües que hi ha, m'agradaria aprendre-les totes i, per desgràcia, això em dificulta centrar-me en una sola llengua i aprendre-la com Déu mana. L'ideal, sens dubte, és centrar-se només en una llengua i dedicar-hi tots els esforços i fàcilment en uns quants mesos o un parell d'anys ja la pots parlar molt bé. Jo sempre havia estudiat les llengües de manera molt dispersa. Quan em venia de gust provar una llengua, l'estudiava durant uns mesos. Si després viatjava a un lloc on es parlava una altra llengua, canviava aquesta altra llengua. I així vaig anar fent durant molts anys. Aquest any, però, he decidit fer-ho més seriosament, centrar-me en menys llengües i treballar-les bé, com Déu mana, i arribar a un bon nivell. I aquest any he decidit posar la prioritat en el rus. El rus és una llengua que vaig començar a estudiar al gener d'aquest any, del 2020, i és en la que més m'he centrat, a la que més esforços li he dedicat, i he de dir que estic molt content amb els resultats que estic obtenint i també m'encanta aquesta llengua, l'estic disfrutant moltíssim, la trobo preciosa i molt complexa, però a la vegada molt ben estructurada, i per tant, òbviament, és amb la que he fet més progrés durant aquest any. Perquè us feu una idea, per mi el rus és molt desconegut, perquè mai he estudiat cap llengua eslava, però, com ja sabreu, el rus forma part de la família de llengües indoeuropees. Per tant, no és una cosa completament diferent a les altres llengües que ja sé, sinó que té una arrel comuna i, per tant, les estructures generals de la llengua s'assemblen a les que jo estic acostumat fins i tot en la meva llengua materna, com és el català. Tot i així, òbviament, hi ha moltíssimes diferències, he d'aprendre moltíssimes coses noves, moltíssimes estructures noves, la gramàtica russa és molt complicada i la major part del vocabulari no té res a veure amb el que jo estic acostumat, a part de certes paraules que sí que s'assemblen. I com estic estudiant el rus? Doncs, quan vaig començar, vaig dedicar uns 2 mesos a familiaritzar-me amb la llengua, amb les estructures bàsiques, entendre el sistema de casos, que és molt complex, també en els verbs imperfets i perfets, i els verbs de moviment, que són una bogeria. Un cop ja vaig estar més familiaritzat amb totes aquestes estructures, no vol dir que me les sapigués totes, per res, és impossible, però havia entès els conceptes, ja vaig començar directament a buscar material autèntic. Vaig trobar diversos canals de YouTube que són bàsicament com Català Natural, però en rus. I des del mes de març, diria jo, em dedico exclusivament a traduir subtítols d'aquests vídeos i a fixar-me en absolutament tot. Els casos que utilitzen, els temps verbals, el vocabulari, el tipus de verb, que els verbs, com he dit, en rus són una bogeria, i també la pronúncia. Repeteixo molt les paraules i frases que sento, que és una tècnica que es coneix com a shadowing. A part, durant la primera quarantena del març, abril i maig del 2020, vaig començar a parlar amb una amiga russa online, i així em vaig començar a acostumar a expressar-me en rus, tot i que jo ja feia molts exercicis de parlar sol, però, òbviament, mai és el mateix parlar amb algú que parlar tu sol. I, a part, em corregia molts errors de gramàtica i de pronúncia, cosa que m'anava molt bé. Però la major part del meu estudi segueix sent mirar molts vídeos en rus i traduir-ne els subtítols i, realment, he de dir que estic veient molt bons resultats. A dia d'avui, que estem a finals d'octubre del 2020, i per tant fa uns 9 mesos i mig que vaig començar a estudiar aquesta llengua, diria que ja he arribat a un nivell entre A2 i B1 en rus, que és un nivell al qual, normalment, anant a un curs de llengües normal, no hi arribes en tan poc temps. I, si això ha estat possible, és perquè l'he estudiat pràcticament cada dia d'aquest any. Pràcticament cada dia. No tots, perquè, òbviament, a vegades he anat a fer coses fora de casa, he passat dies fora, i alguns dies m'ha estat impossible, però jo diria que fàcilment el 80 o 90% dels dies ho he fet. I pel que fa a la quantitat de temps diària, doncs al principi tenia molta motivació i fins i tot li posava 2 hores al dia, després ho vaig baixar potser a 1 hora i mitja al dia i últimament estic fent uns 50 minuts al dia, no gaire més. Tot i això, a part de l'estona d'estudi pur, també intento buscar altres tipus de contingut en rus com sèries o altres vídeos a YouTube que no m'entretinc a traduir, però que em van bé per anar veient quin nivell tinc i si ja puc entendre més o menys bé el que diu la gent sense subtítols. Passem al japonès. El japonès és una llengua molt difícil. De debò, si mai heu intentat estudiar una llengua
asiàtica o alguna llengua que no sigui indoeuropea, segurament us podeu fer el càrrec de com n'és de difícil. A més, el japonès té una dificultat afegida, que és el sistema d'escriptura. És una bogeria. Utilitzen 3 alfabets diferents, 2 sil·labaris japonesos i tots els maleïts caràcters xinesos. El japonès me l'agafo amb molta calma. Sé que trigaré molts anys a poder-lo parlar bé, però vaig fent una miqueta cada dia i els esforços es van sumant. He de dir que amb el japonès tinc molta sort perquè una de les meves millors amigues és japonesa i és professora de japonès i amb ella fem intercanvi lingüístic un cop per setmana més o menys. Ella m'ensenya japonès i jo li ensenyo espanyol. Això és un gran ajut, sense el qual he de dir que em seria molt difícil fer-ho tot pel meu compte. A part, amb el japonès hi ha un altre avantatge, que és que a mi m'agrada veure anime, sèries japoneses, i per tant és una manera també d'anar sentint el japonès sense estudiar-lo activament. Amb tot, torno a dir que el japonès me l'agafo molt amb calma, no tinc pressa, sé que trigaré molts anys a poder-lo parlar bé i entendre'l bé. A més, un altre gran problema amb el japonès és que la llengua que t'ensenyen oficialment, diguéssim, la llengua culta, és molt diferent de la llengua que parlen al carrer, que parlen en el dia a dia. I per tant, tu estàs acostumat a estudiar unes estructures i després, quan parles amb algú, et parla amb una gramàtica diferent i dius, però què m'estàs dient? No entenc res, quina llengua m'estàs parlant? Tot i això, vaig fent progressos, estic content, que de mica en mica puc dir més coses, puc entendre més coses, i el meu estudi diari consisteix en llegir petites historietes en japonès i escoltar-ne l'àudio. És molt important, com sempre dic, tenir l'àudio i el text a la vegada. I això ho faig durant mitja horeta al dia, a part de l'estudi dels caràcters xinesos, com he dit, que s'anomenen en japonès kanji, que també vaig fent regularment. I un cop a la setmana, òbviament, faig Skype amb la meva amiga o professora de japonès. I, finalment, el francès. Fins fa poc, en lloc de francès, estava estudiant alemany. Segurament, si heu estat seguint els vídeos del canal, veu veure que vaig anar a Alemanya aquest estiu per practicar-lo una mica, però ara que ha tornat a començar el curs, m'era impossible estudiar 3 llengües tan difícils, diguéssim, tan diferents de les meves llengües maternes, com és japonès, rus i alemany, que és el que feia durant la quarantena, i per això he decidit canviar l'alemany pel francès, que és una llengua molt més senzilla per mi, que és una llengua romànica, i que per tant em porta molta menys feina i molta menys dedicació. El francès és una llengua que vaig estudiar durant uns 3 anys a l'escola, a l'institut, i que en aquell moment, que jo era més petit, fàcilment vaig adquirir les bases de la llengua, em vaig familiaritzar amb la fonètica i vaig aprendre a tenir converses normals. Tot i això, mai vaig arribar a un nivell molt alt i tampoc mai he estat en una situació d'immersió en la llengua francesa, de manera que tampoc tinc molta soltura i a vegades tinc problemes per entendre la gent quan parlen massa ràpid. Ara, al francès realment no li dono prioritat, però cada dia, abans d'anar a dormir, intento mirar-me durant mitja hora algun tipus de contingut en francès i traduir les paraules que no entenc. Així, de mica en mica, vaig ampliant el meu vocabulari i vaig recuperant totes les paraules que ja havia oblidat de tants anys que feia que no estudiava el francès. En resum, estic estudiant 3 llengües, però de maneres molt diferents. Per una banda, tinc el rus, que és la llengua principal en la qual estic centrat, a la qual hi dedico més esforços, intento sempre tenir algú amb qui poder parlar, revisar constantment la gramàtica i intentar consumir tant material com puc en aquesta llengua. Per altra banda, hi ha el japonès, que és una llengua molt complicada, que tinc la sort de tenir una professora particular amb la qual faig classes cada setmana sense pagar i que és una llengua que sóc conscient que trigaré molts anys a estar-hi còmode de debò. Finalment, el francès és una llengua molt semblant a les meves llengües maternes, que són el català i el castellà, i que per tant no em porta un esforç significatiu i purament li dedico una mica de temps cada dia per estar-hi més familiaritzat i de mica en mica anar guanyant vocabulari. En total, dedico unes 2 hores al dia a estudiar aquestes llengües i és una cosa que realment em fa molt feliç. Tots vosaltres, òbviament, també sou aprenents de llengües, com a mínim una, el català, i per tant m'agradaria que em deixéssiu als comentaris com apreneu vosaltres les llengües, quines rutines teniu, quantes n'apreneu a la vegada i què penseu del meu mètode. Jo mateix, el meu mètode, estic veient com acabar d'ajustar-lo perquè tot just fa un any que l'estic seguint i constantment el vaig modificant. El que tinc claríssim és que l'aprenentatge de llengües es basa en la constància i en la motivació. Si cada dia hi dediqueu una mica de temps, els resultats arribaran i millorareu moltíssim.
Així que molts ànims en l'aprenentatge del català i de qualsevol altra llengua que estigueu estudiant. Expliqueu-me, si us plau, les vostres experiències als comentaris i ens veiem al proper vídeo. Apa! Siau!